Feia fred i plovia, i a Prenzlauer petjava la tardor per carrers d'ambre oberts de dies en canal i cases amb grafitis. No era el nou Berlín del segle XXI, allunyat de l'avinguda dels Tilers. Adeu, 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 Cassandra Crista. Un arriba als afores amb barbaixell flotant, l'estiu passat i càlid. Em feia i em desfeia la pluja de dies, ben vestida de ceba, una capa dins l'altra. Em desfeia per ser quan no sentia el fred. Em faig per sobreviure en cendra líquida fins a atènyer la plenitud de la desfeta. L'au fènix existeix.